Recuerdo tus manos al cuello junto a 21 de juliol, data que es farà al Festival Parc de la Linera. las primaveras. I amb novetats, perquè enguany no es fa dins el marc de la Festa Major, en aquest cas, cosa que no passava en altres edicions. Ja ho vam avançar amb en Xavi Nadal, tornem a parlar amb en Xavi. Xavi, com estàs? Què tal? Bon dia. Aquesta és la principal novetat, no? La inclusió en un dia que és entre setmana, que és una incògnita, però clar, també està dins de tot el que és la Festa Major de Parets. Sí, ja feia temps que estàvem valorant integrar-nos a la Festa Major d'alguna manera per poder expandir-nos d'alguna manera i col·laborar amb l'Ajuntament, no? Fer la festa més gran. I l'Ajuntament va accedir positivament a aquesta idea que teníem i bueno, tot va encaixar i aviam què tal. És veritat que és un dijous, que és una data més complicada, però és així, és cert que també el dissabte, com hem fet sempre, no hi ha massa gent a Parets, perquè saps que molta gent se'n va doncs, a passar el cap de setmana fora i jo crec que un dijous podem guanyar alguna de públic, públic per atar, no? L'únic potser és que els que venen de fora, doncs, clar, és un dia laborable, doncs serà més difícil, però per una altra banda guanyeu gent del poble, que també us interessa, no? Sí, el cartell, la veritat és que estem tenint una representació molt gran de gent de Parets i que sabem que hi ha molts familiars que volen veure els amics, així que, i la gent que vingui de fora, doncs, amb l'horari com és molt extens, perquè fem comencem, hauríem portat a les 4, però comencem els concerts a les 5, doncs de 5 a 12 i mitja tenen suficientment temps de venir. Novetats, sobretot, que tindreu 2 escenaris, no? Sí, hem anat fent el Binary Fest en edicions anteriors i és cert que vam començar a provar el format de 2 escenaris, ens va agradar molt perquè no apareix mai la música i provarem també aquesta idea. Més o menys tocaran una mitja horeta, més o menys cada grup, 30-40 minuts més o menys, i aviam què tal, però té molt bona pinta perquè hem pogut encabir doncs, això, 12 propostes en unes 8 hores. El bo és que no hi haurà, no es pararà mai la música, eh? Sí, és aquesta idea, no? Que no pari la festa, que realment no es posi mai música enllaunada, no? Sinó sempre que s'estigui tocant en directe i es puguin anar descobrint moltes propostes i moltes d'elles que són locals. Estareu a la zona diríem, al costat de l'Escola de Música, oi? Sí, just davant de l'Escola de Música, on ho hem fet els darrers anys, que bé, ara fa 2 edicions no hem pogut fer per la pandèmia, però ho fem davant de l'Escola de Música i al lateral, on hi ha el pedestal aquest més elevat, doncs mirant cap a la Linera, l'altre escenari. És gratuïta l'entrada, hi haurà estants de diverses coses, no? Sí, hi haurà estants discogràfics, estants també dels propis grups que portaran el seu merchandising amb vinils, amb CDs, també hi haurà algun de llibres, vull dir, per acabar de complementar una mica la proposta, que no quedi només amb proposta musical, no? Animem a la gent, hi haurà servei de bar, tot això per suposat, oi? Sí, hi ha més servei de bar econòmic que sempre fa festa, no? Vull dir, el concert són gratuïts, totes les activitats que fem, i el servei de bar també serà econòmic, que podran menjar i prendre una cervesa doncs, a la fresca del parc. Molt bé, molt bé. Escolta, anem a veure. Grups, estem escoltant ara de fons Montesco. Què me'n dius de Montesco? Bé, Montesco ja fa molt temps que estem en contacte perquè la Helena ja havia tingut White Hounds, que va venir fa unes edicions, jo crec que fa 6 edicions, fa 6 edicions, portem 5, perdó, fa uns 5 anys que van venir, i aquesta és una nova proposta molt més enfocada a l'electrònica i realment són uns músics molt, molt bons que venen des de Barcelona, que estem segurs que jo crec que són dels caps de cartell que podem veure en aquest festival. És el cap de cartell, perquè ja l'Helena, quan va venir amb el grup que dius tu, ja sonaven molt bé, eh? Sí, en aquest sentit, aquella edició ells amb White Hounds tocaven més garage rock, molt més agressius, que aquest format és molt més contingut, més reposat, electrònica introspectiva, bastant eclèctics, no? Perquè també són bastant rockeros i amb toques indie pop, no? Com tota una mica la idea general del festival. Anem amb més grups.
Estem escoltant la cançó Noche de Viento d'un grup que es diu Pararrayos. Què me'n dius de Pararrayos? Doncs per a Rayos hi ha una component que ha viscut tota la vida a Parets, és la Laura, i ens feia il·lusió portar-la. Ja havíem estat en contacte en el passat i sempre em deia que li feia molta il·lusió venir al festival i de veritat, com diu a la porta, que han de jugar jugadors del Barça, que els agradi jugar al Barça, doncs aquí també ens agrada que vingui gent que els encanti, no?, tot el festival, i estem molt motivats. I Pararrayos doncs, és un d'aquests grups que venen molt motivats des de Barcelona, amb un indie pop que a vegades és noise pop i una mica shoegaze. Hi ha molts matisos que són molt xulos i la veritat és que jo crec que també són de les propostes que d'alguna manera estan encabides dintre d'aquest caps de cartell, no?, de Barcelona. Un altre dels grups destacats. També escoltem un altre. La cançó es diu Carícies i el grup també es diu igual, Carícies. Sí, Carícies va ser un descobriment de darrer moment. La Laia Nadal, la meva germana, ens va passar el contacte i també sumant que un dels membres és el Paul, que és de Parets, viu a Parets, doncs de seguida va ser una proposta que la vam veure com a prioritària. I realment, què t'he de dir? Vull dir, escoltant com toquen i la projecció que tenen, doncs jo crec que seran una de les sorpreses del festival. De fet, ara venen de tocar amb un grup americà, fent de teloneros a Barcelona d'un grup americà, i ara tocaran aquí al nostre festival. I estic segur que, com tants altres grups que han vingut aquí, que després han guanyat certa popularitat, doncs jo crec que Carícies té molt de potencial per ser una futura estrella del grup. Estem escoltant ara un altre grup amb la cançó Frío, que es diu La Mistral, que es coneixes també molt, oi, a tu? Sí, la Mistral van venir a gravar el nostre estudi i bé, no només perquè es van gravar, evidentment, tenen molt de potencial. Jo diria que són dels grups del Vallès, ells són de Mollet i tenen un membre de Parets, l'Enric Pujol, i queda dir d'ells, no? Vull dir, jo crec que hi ha com tants altres grups, no?, que també intentem donar projecció al festival, estan immereixades, és merescut que estiguin a l'underground, no?, realment. Hi ha molts grups que haurien d'arribar molt més, jo crec que acabaran arribant la Mistral i bé, les seves cançons són una passada, la veritat, que tenen molts matisos, realment estan plens de detalls i per mi són molt emocionals, vull dir, arriben, no?, sempre arriben i crec que és un valor afegit pel nostre festival perquè ens agraden molt els grups emocionals. La Mistral. I La Quarta Paret, què me'n dius? La Quarta Paret també és un grup molt local, hi ha diversos membres que toquen, que són de Parets, com el Dani Hill i el Kevin, i l'Enric, per suposat, i bé, doncs jo crec que és un rock revival que estic segur que enamorarà el públic de Parets perquè té molts recursos, és molt eclèctic i té molts matisos que també doncs, poden fer agradar un públic molt general. Vull dir, també estem parlant d'una proposta amb una mitja d'edat molt jove, d'uns 24 anys, 23 anys. Molt joves, La Quarta Paret. I la Júlia Pasqual? Doncs la Júlia Pasqual ve de Lliçà d'Amunt i va ser una de les finalistes de La Voz de fa uns quants anys i bé, em sembla que, no sé si té 18 anys, vull dir, és joveníssima i té un potencial enorme, vindrà amb el piano, acompanyada del piano i què t'he de dir? Vull dir, la seva veu és increïble. Em sembla que pràcticament no té material editat, vull dir, ve totalment a descobrir-se, no?, al festival.
Moltes propostes estem veient, jo almenys no conec moltes d'elles i això és bo perquè coneixerem molts projectes musicals com el de Distòpia. Sí, ara que ho has mencionat, hem tingut aquesta sort, no?, d'escollir molt bé les propostes en el passat i tenim noms com que han vingut al festival, que ara són bastant famosos a Catalunya o a Espanya, no?, com Caviria o Calavento, Clapapels, Marta Knight, vull dir, són referències ara mateix de l'indie emergent i com Distòpia estic segur que arribaran molt lluny. És un grup que és superjove, em sembla que la mitja d'edat és rècord total, em sembla que tenen 18-19 anys, tots, i ells sí que fan crec que és una proposta molt, molt, molt intensa, realment és, de fet, pràcticament obriran el festival per fer una mica de soroll, no?, perquè és un gairebé rock dur amb matisos de grunge, i jo crec que, Carles, aquest grup t'agradaria molt, has de venir a aquesta hora, més o menys a les 6 de la tarda. Doncs pues vinc. Ja, allà estaré, perquè si m'has pillat el meu gust, doncs haurem de mirar Distòpia. Me l'apunto. I Joan de Lapse? Com es diu, Joan de Laps? Sí, Joan de Laps, sí. Justament ens ha caigut el cartell ara fa pocs minuts. Una llàstima per motius de l'encaix dels horaris, no ha pogut ser, ha tingut un imprevist. Sí, és un noi que toca l'acústica, una llàstima. Esperem que pugui tornar en una altra edició. Clar que sí, l'animem. Ara estava buscant una altra cançó per parlar del grup que coneixes molt, en aquest cas, que és aquest. Nacen en primavera. Què me'n dius a Nacen en primavera, Grushenka? Bé, som nosaltres, evidentment que no sembla que no estigui tan bé autoprogramar-nos, però és cert que amb el regidor de Cultura vam estar parlant de fer un festival molt local, amb una gran extensió i demostració del potencial que té Parets com a municipi artístic, i ens hem programat i, la veritat és que de tot el cartell em sembla que som els únics que som tots de Parets ara mateix. Vull dir que també fa molta il·lusió presentar, aunque sigui autopresentar-nos com a grup amb 100% de músics de Parets i res, comencem a presentar, ara presentem un nou disc aquest any, que el traurem a finals d'any i ja anticiparem algunes cançons. I també anticipo que farem un petit homenatge a Carbonilla amb un tema que anirà dedicat al Jesús, que malauradament ens va deixar aquest any. I tant que sí, un bon homenatge. El so és diferent en aquest disc de Grushenka? L'estil? Sí, l'estil sí. Jo crec que ara reflexionant molt aquests dies a l'Enric, el meu cosí, ens passant molts àudios i vídeos de coses que fèiem al passat i som molt més reposats, evidentment. Ens hem fet grans, d'alguna manera, i al principi érem bastant punkis i sorollosos, no? I ara realment som bastant pop. Vull dir, ens hem reconvertit en una proposta més tranquil·la, més experimental, més psicodèlica, potser. Doncs els veurem, Grushenka, com no, com també Candela Escobar. Qui és Candela Escobar? Candela és una recomanació d'un altre membre de l'associació que de seguida ens va dir que tenia molt de potencial i la veritat és que ens va agradar a tots immediatament i bé, és un format, és una cantautora, no?, amb una sèrie de cançons costumbristes que realment complementarà molt bé el festival per descobrir tot tipus de propostes. En aquest cas és molt més folk, no?, un folk cantat en llengua espanyola. I Utòpia, ho dic bé, Utòpia, oi? Sí, Utòpia venen de Parets, són bé, ara no me'n recordo l'altre nom de la noia, però és Cèlia Barón, amb una noia de Maria Grever, i que també volíem que hi fossin. De fet, és veritat, hem mencionat això de Grushenka, però realment elles dos són de Parets, així que de nou tenim representació absoluta de Parets, i ens portarà el seu repertori també molt íntim, amb piano i acústica, que de nou doncs, anirà, com et comentava, complementant els diferents escenaris que tenim, els dos escenaris,
propostes una mica més canyeres i una mica més pausades, no?, per anar, doncs, navegant, no?, sobre una bona línia de programació dins del festival, no? I finalment l'Sleepy Cleo DJ. Bé, Sleepy Cleo és la Laia Nadal, que ens fa una sessió final de clausura de DJ. Val. Estil que molt electrònica? Doncs electrònica bastant experimental, la veritat és que és una mica indomable en aquest sentit, no li demaneu temes perquè realment ens portarà una selecció molt especial i molt experimental. Jo crec que disfrutarem amb descobriments també. Bueno, un festival complet amb moltes propostes de parets, que això és el que ens quedem, eh? Sí, realment crec que és una idea a tenir en compte, que reivindiquem això juntament amb l'Ajuntament, perquè Parets té un potencial artístic doncs que no s'ha vist prou i que cal defensar, que no només hi ha municipis que també fan bons festivals, però nosaltres posem molts grups locals que tenen potencial i futur i crec que hem de treure pit, no?, amb altres pobles que també presenten propostes, però en aquest cas doncs, són molt més forànies, no?, i molt més enfocades a l'oci que no a la cultura. Veig que heu canviat l'anagrama de Parc de la Llinera Fest amb una fulla? Sí, bueno, al principi serà una mica la tendència, volem reivindicar també molt el parc i en aquest cas és una fulla de plataner i que ens agrada i que la nostra amiga Manon de França ja fa molts anys que col·labora amb nosaltres amb els dissenys i en aquest cas li vam demanar que ens fes un disseny amb la fulla tan representativa del Parc de la Llinera. Doncs espero que vagi molt bé. Ens veurem el dijous de Festa Major, previ a la Festa Major, al Festival de la Llinera. Hi haurà servei de bar, podeu menjar i podeu passar una bona estona, en aquest cas, escoltant grups emergents. Com sempre, que et vagi tot molt bé. Moltes gràcies, Carles. Adeu. Gràcies.